Això de la crisi m'està matant. Som a dia 10 i ja no me'n queden ni 5. És més, si menjo un sol gra d'arròs més, em sembla que em convertiré en xiu. No n'hi haurà per tant. Doncs no et creguis, que a mi també m'afecta. L'altre dia, per comprar l'Xbox, vaig haver de portar la tele a la casa d'en Penyos. I on vas connectar la Xbox? Després ho vaig pensar i vaig haver de tornar per canviar l'Xbox un altre cop a la tele. Sóc imbècil. Ni que ho diguis. Hauria de comprar la Play 3. Good night, I say to you, good night. Estàs pensant el mateix que jo? Crec que sí. Crear una ONG fictícia i forrar-nos amb les donacions altruistes? No, no exactament. Estava pensant, què se n'ha fet de la carrera de Freddie Prinze Jr.? Fa molt que no sé una pel·li seva. I era un bon actor. I tenia uns ulls blaus preciosos. El pla és el següent. Què li agrada? Els regals. Sí, els regals. Però què més? Regals? Sí, però no. A la gent li agrada sentir-se realitzada i bé amb si mateixa. I els regals? Això a part. Nosaltres els ajudarem a sentir-se realitzats. Ens inventarem una ONG dedicada a algun nen pobre desnutrit d'algun país sud-americà que estigui en guerra. Ells ens donaran els diners, nosaltres ens forrarem i tots feliços. Els meus regals? Res de regals. Tu, Jan, que tens pinta de nen desnutrit, faràs de nen desnutrit. I els regals? Ni regals ni polles. I a aquest què li passa? I el meu regal? Llums. Càmera. Acció. Hola, me llamo Ano Franco, tengo 13 años y estas patillas no son mías, son el único recuerdo que me quedan de mi difunto padre. Hace 2 meses, un grupo de hombres malosos invadió nuestro pueblo, Pueblo Town, arrasaron con todo y violaron a nuestras mujeres, a mi hermana, a mi madre, a mi abuela, a mi bisabuela, incluso los calendarios del taller mecánico. Estamos muy mal, tenemos hambre, tenemos frío, escozones, picones, vómitos, mareos. Ayúdenos, por favor. ¡Ay! Acaba de explotar nuestro salón de máquinas recreativas.
¡Ay, mamacita, qué dolor! ¡Ay, virgencita! ¡Ay! Ayúdenos, este es el número de nuestra cuenta bancaria. Gracias, buenos hombres. Talleu és bona. Apa, a penjar-ho al YouTube i esperar-nos a fer-nos rics assentats al sofà. Buenas, güey. ¿Cuántos cerditos buenos ya tenemos en nuestra cuenta bancaria? Ni un putorrado. ¿Y eso pues? Un desgraciat va obrir la seva web minuts abans per lamentar-se que tenia la malaltia de David Hasselhoff. Fotia una pinta mentida. ¡Maldito boludo! A més, sembla que s'han posat de moda les enfermetats estranyes i no els pobles ocupats. ¡Ay, pues! ¡Debo partir a ayudar a mis conciudadanos! ¡A las armas, hermanos! Crec que s'ha ficat massa en la pell d'aquest personatge. I els regals? Working in the corner Monday to October, I want my piece of bun. Working in the corner, peeking on my shoulders, waiting for my time to come. Working in the corner Monday to October, I want my piece of bun. Stepping, a stone in, I'm all gone. Give me the tone in, I'm all gone. Yeah, I'm walking. Working in the corner, peeking on my shoulders, waiting for my time to